emperadors, reis, arxiducs, prínceps, marquesos, comtes, barons, cavallers i una llista més llarga que un dilluns sense cafè. Parlem de monarquies a Europa, institucions que semblen extretes d'un conte de fades, però que amaguen foscos capítols de la història i del present. I sí, per proximitat ens centrarem en la monarquia espanyola, una de les més polèmiques del continent. Me he equivocado y no volverá a ocurrir. Les monarquies han estat una pedra angular de la història d'Europa, des del poder absolut fins a les revolucions que les van posar en qüestió. Actualment només 12 països europeus mantenen les monarquies, totes elles constitucionalment limitades, o això diuen. Les nòrdiques, el contrast. Prenem l'exemple de les monarquies del nord d'Europa, com Dinamarca, Noruega o Suècia. Aquestes monarquies han sabut adaptar-se, viuen amb austeritat, tenen un paper simbòlic i, sobretot, mantenen una proximitat amb el poble. Els ciutadans els veuen més com a diplomàtics que com a monarques. El model britànic, espectacle i polèmica. La monarquia anglesa és un espectacle global. Sí, genera turisme i atrau mitjans, però també està marcada per escàndols. Per exemple, l'abdicació del rei Eduard VIII per allà el 1936 per casar-se amb una nord-americana divorciada un parell de vegades. La relació de Carles III amb la Camilla, la mort de la princesa Diana a París, en Harry i la Meghan, o el príncep Andreu vinculat al cas d'abusos sexuals amb una menor. Tot i això, els britànics mantenen una certa devoció per la institució. El cas espanyol, privilegis i favors. I arribem al cas espanyol, possiblement el més qüestionable. Una institució que es presenta com a hereva de la transició democràtica, però que arrossega escàndols constantment. Juan Carlos I, criat i posat a dit per un dictador, els que molts anomenen l'emèrit, està implicat en casos de corrupció, blanqueig de capital i activitats opaques amb dictadures com l'Aràbia Saudita, el seu lloc de residència actual. Tot i estar més que comprovada la seva culpabilitat, gaudeix d'immunitat, privilegis i favors. El seu fill, Felip VI, el preparat, malgrat els intents de mostrar-se com un rei modern, molts consideren que perpetua una institució obsoleta, que no representa la diversitat ni els valors d'una democràcia del segle XXI. I quan costa mantenir la Casa Reial espanyola? Oficialment, el pressupost ronda els 8 milions d'euros anuals, però en realitat en són uns quants més. A aquesta xifra li hem de sumar la seguretat, les propietats i totes les despeses ocultes. Un estudi del professor Herman Matthijs de la Universitat de Gant assenyala que la xifra podria arribar a 80 milions d'euros, la xifra més alta i amb molta diferència de totes les monarquies d'Europa. El problema, a part del cost, 80 milions d'euros, és la falta de transparència i els privilegis d'una institució que no ha estat escollida democràticament. Crec que en ple segle XXI és legítim preguntar-se per què hem de mantenir una institució tan arcaica com aquesta. El futur. Europa sembla que avança cap a una societat una mica més democràtica, participativa i igualitària. Però què passa amb les monarquies? Haurien d'adaptar-se una mica més? O potser haurien de desaparèixer?